Pipeline d'agregació. Índex i transaccions. En aquest vídeo aprendreu què és un pipeline d'agregació a MongoDB. Utilització i ús d'índex. Ara que ja sabem com executar operacions CRUD utilitzant Python i apuntant a MongoDB, el següent pas és començar a utilitzar pipelines d'agregació. Abans, però, és important que per aquest exemple entenem quines col·leccions tenim dins de MongoDB. En aquest cas, seguim utilitzant la col·lecció usuaris, on hem simplificat els documents i ara els documents tenen un client ID, un nom, on viu aquest usuari, en quina ciutat, i l'edat. I per altra banda, aquesta col·lecció es pot relacionar amb les comandes que fa aquest usuari. És a dir, aquests documents van associats a un client ID, el qual té una comanda ID que és una clau única i especifica quin producte l'usuari ha comprat, amb quina quantitat i el preu per cada un d'aquests productes. Abans de començar a utilitzar els pipelines d'agregació i explicar-los, és important que efectivament també confirmem que des de Python podem obtenir aquestes dades. Per exemple, si apuntem a les comandes i executem el codi, podem confirmar que els documents apareixen tal qual hem explicat abans i per altra banda que la col·lecció usuaris també. Ara és quan començarem a explicar la part de pipeline d'agregacions. Quan parlem d'un pipeline d'agregació, parlem d'una sèrie de passos que necessitem executar per poder arribar al resultat. És a dir, al final és un flux de stages on cada stage fa una operació diferent per poder arribar al resultat que volem. En aquest cas, intentarem fer una combinació de les dues col·leccions per tal d'obtenir els 5 usuaris de Barcelona que més han gastat en productes. Per fer-ho, tindrem diferents stages. El primer stage s'encarregarà de, primerament, filtrar la ciutat de Barcelona dins la col·lecció d'usuaris, ja que és on podem saber d'on és un usuari en concret. Seguidament, això farà que la col·lecció es redueixi i puguem llançar el lookup. Un lookup és com un join dins d'una taula relacional, on tenim la col·lecció principal que combinem amb una col·lecció secundària. En aquest cas, utilitzarem la col·lecció usuaris com la col·lecció primària i farem un join amb la col·lecció comandes, dient que de la col·lecció usuaris tenim com a clau per relacionar el client ID i per les comandes exactament el mateix. I finalment li posarem un nom al resultat. Perquè us feu una idea, per poder executar els primers 2 stages, el que fem és, primerament, seleccionar la col·lecció que serà la col·lecció primària i li farem una funció d'agregació on indicarem tots els stages que volem. En aquest cas, els únics que llançarem seran a l'stage 1, on fem el match de la ciutat de Barcelona, i a l'stage 2, on fem aquest join. Si executem això, hem aplicat a l'stage 6, que fa un límit de 5 per reduir el número de resultats i poder veure un petit set de dades, que és el que retorna. Com podeu veure, retornem el document d'usuaris, on té ciutat, client ID, i addicionalment, una mica més a baix, tenim l'edat i el nom. En aquest cas, podem veure que l'Anna, dins de l'atribut comandes info, que és el que hem especificat aquí, podem veure una llista de tots els productes amb tots els seus detalls que ha anat comprant aquest usuari.
Ara que ja tenim aquestes dades, el següent pas serà l'Stage 3, on fem un unwind. Un unwind vol dir fer un explode de les dades. És a dir, per aquest array de productes que tenim, el que farem és generar un document per cada un d'ells amb les dades del client. D'aquesta forma ho tindrem tot aplanat. Per tant, haurem d'afegir aquí dins a l'Stage 3 i executar-ho. En aquest cas, és el mateix resultat amb l'única diferència que tindrem un document per cada producte, com podeu veure aquí. Aquí tenim que l'Anna té aquest producte, que en aquest cas és una càmera, després tornem amb l'Anna, que té una tauleta, i així iterant fins al final. Un cop tenim aquest stage, començarem amb l'agrupació de les dades, ja que necessitem calcular quant gasta un usuari en concret. En aquest cas, utilitzarem la funció group i indicarem dins de /id per quins atributs agruparem. En aquest cas hem decidit agrupar per client ID i nom, ja que poden haver diferents clients IDs amb el mateix nom. I finalment hem d'indicar un atribut sobre el qual farem aquesta agregació, que en aquest cas crearem un atribut anomenat total gastat, on farem primer de tot una multiplicació de la quantitat d'aquest producte per el preu de cada un d'ells i farem una suma de tota aquesta agrupació. Per tant, afegirem aquí a l'Stage 4. Abans d'executar això, també ens interessa fer una ordenació dels resultats per saber quins són els usuaris que més han gastat dins de Barcelona. Per la qual farem aquesta funció de sort on direm que ordenarem per a l'atribut total gastat que hem calculat aquí i de forma descendent. I finalment, com que només volem els top 5, li afegirem un límit. Per tant, afegint tots els stages, hauríem d'obtindre el resultat que volem. Si executem això, és probable que tardi uns minuts, ja que són bastants resultats, perquè tenim 1.000 usuaris i 100.000 comandes diferents, per la qual aquest pipeline, quan tu l'executes, obtindràs totes les dades en local i intentaràs fer totes aquestes agrupacions allà dins. Després d'esperar uns minuts, podem obtindre aquest resultat, on tenim que l'Alberto és l'usuari que més ha gastat de tots els que tenim registrats. Per altra banda, també tenim els índexs. Els índexs et permeten poder realitzar búsquedes a partir d'un atribut en concret de forma més ràpida, emmagatzemant aquests resultats dins de MongoDB. Per exemple, nosaltres, si decidim realitzar una búsqueda de totes les comandes que ha llançat el client amb l'ID 6501, o és més, si agafem a l'usuari que més comandes o que més ha gastat, obtenim tota aquesta llista. I aquesta petició ha tardat 0,00307 segons. Mongo et permet poder crear índexs. En aquest cas, per intentar millorar el temps de búsqueda de cerques d'aquestes col·leccions. En aquest cas, el resultat ha tardat molt poc perquè la col·lecció és molt petita, però per grans quantitats de dades, això pot ser un gran canvi. Per exemple, si nosaltres decidim que realitzarem moltes cerques a partir de Client ID dins de la col·lecció comandes, podem crear l'índex a partir d'aquest atribut, amb la funció createIndex. Executem això i ens retornarà el nom de l'índex. Si realitzem una búsqueda de tots els índexs dins d'aquesta col·lecció,
podem veure que tenim el par defecte i després l'índex que havíem creat. Addicionalment, un cop creat aquest índex, si realitzem la mateixa búsqueda que hem realitzat aquí a dalt, podem veure que el resultat de la búsqueda ha baixat considerablement en qüestió de temps. Per la qual un índex ens serveix per poder millorar l'eficiència de les queries que llancem cap a una col·lecció. Finalment tenim el concepte de transaccions. Moltes vegades podem tenir aquells casos en els que necessitem fer una actualització de diverses col·leccions al mateix temps que són condicionants entre elles. És a dir, que s'han d'actualitzar totes al mateix temps. Si una falla, les altres no s'haurien d'actualitzar. Per tant, aquí tenim el que Mongo denomina transaccions. És un conjunt d'operacions que es llancen totes juntes i si una falla, llavors es fa rollback de totes les altres. Si agafem com a exemple el client ID1 amb la comanda ID1, en aquest cas tindrem l'Alberto, que és de Màlaga, i pel que fa a la comanda 1, tindrem que la va realitzar el client ID 7507 i que el producte que va comprar és un teclat. Imaginem que l'Alberto ha canviat de ciutat i imaginem que el producte va estar mal definit i que aquestes actualitzacions s'han de realitzar conjuntament. Aquí és on entra el tema de les transaccions. Si agafem la connexió que nosaltres hem establert abans, que es pot trobar aquí, i creem una sessió. Dins d'aquesta sessió podem realitzar diferents updates. En aquest cas farem un update dins de la col·lecció usuaris, on el client ID és 1, i direm que a partir d'ara l'Alberto estarà a la ciutat de Girona. Per altra banda, per la comanda 1 canviarem el producte i direm que en aquest cas, en comptes d'un teclat, serà un llibre. Imaginem que una d'aquestes transaccions no es defineix correctament i que executem això. En aquest cas, ninguna de les dues haurien de sortir bé, encara que client ID per a l'usuari s'executa primer. Si executem això, efectivament ens apareix un error perquè aquest set està mal definit. Però si anem a revisar aquest mateix document, veiem que no s'ha actualitzat, tot i que estava ben definit. Per altra banda, si executem això i al final acaba executant-se bé, podem observar que efectivament l'usuari Alberto s'ha actualitzat i ara viu a Girona i el producte amb la de la comanda 1 ara és un llibre. Així doncs, en aquesta sessió hem pogut veure com es realitzen els pipelines d'agregació, com es creen índexs i finalment com crear una transacció. Heu vist en què consisteix i com s'utilitza un pipeline d'agregació a MongoDB.